GoZero Waste és una aplicació mòbil que facilita connectar a ciutadans amb empreses i serveis que fan més fàcil i possible el residu zero. No només es tracta, per exemple, de comerços locals on es pugui vendre i comprar granel, sinó també serveis de reparació, llocs on es pugui compostar i tot allò que facilita en un entorn més local l'economia circular i el consum de proximitat. Llavors el que fem és connectar totes aquestes iniciatives amb les persones que hi volen tenir accés. L'aplicació mòbil té bàsicament dues funcionalitats. La primera és un mapa on anem situant amb l'ajuda dels usuaris, perquè és un mapa col·laboratiu, totes aquestes iniciatives que afavoreixen la reducció de residus. I després tenim una part que està basada en reptes, que és la que estem treballant amb ajuntaments, amb escoles i amb empreses, per treballar mitjançant la gamificació aquest canvi tan necessari d'hàbits. Llavors el que fem és reptes locals associats a campanyes de prevenció de residus i promoció del comerç local que els ciutadans poden dur a terme, acumular punts i guanyar premis. L'aplicació actualment està disponible en català, castellà i anglès a més de 35 països a tot el món i tenim mapejats més de 5.000 empreses i serveis.